Aquest divendres s'han convocat diferents mobilitzacions per reivindicar els drets de les dones. En aquest sentit, l'anomenada Coordinadora Feminista del Vallès Oriental ha presentat aquest dimarts les diferents accions que preveu fer pel Dia de la Dona. A la porxada, el col·lectiu ha anunciat manifestacions a 4 poblacions de la comarca, Mollet, Sant Celoni, Cardedeu i Granollers, on la manifestació es farà a les 12 del migdia a la plaça de la Porxada. A les 2 del migdia es farà un dinar a la plaça de l'Església i a les 5 de la tarda han convocat a l'estació de França de Granollers per anar a la manifestació unitària de Barcelona. Fem, doncs, és bàsicament protestar a nivell de cures, de consum, a nivell laboral i estudiantil. Sí, perquè bàsicament són com els 4 eixos on les dones tenim com més opressió, no? Llavors es vol reivindicar.